És una petita primera presa de contacte, ara fa 4, 5, 6 mesos que no actuem, l'hivern es fa molt llarg, la gent tenia moltes ganes de treure la camisa, crec que ens ha sortit un bon dia i bueno, una peça més, no deixa de ser un petit assaig, però ja de posta en escena, bé, estic molt content. En la dinàmica de colla que ens estem convertint, jo crec que és un pas natural, no? Crec que la colla l'assumeix amb molta tranquil·litat, estem treballant bé i bueno, que traguem el 2 hauria de ser lo normal. Lo anormal és que en altres èpoques ens hagi costat més. Crec que la relació que sí que tenim amb el 2 ha de ser aquesta i millorar lo abans possible. Tenim feina avançada amb el 4, tenim feina avançada amb el 3. Hem de saber valorar bé el moment, estem canviant moltes peces de canalla com tothom a principi de temporada i bueno, aquesta última setmana que haurem de decidir, jo crec que estem en la línia de poder treure el 4, però ja et dic, s'han de fer canvis a dalt i ens ho volem mirar amb carinyo. Nosaltres tampoc no hem de perdre els nervis i quan abans aconseguim, sobretot al nivell d'assaig que vam consolidar l'any passat i també és una mica herència del 2011, el que ens obsessiona a nosaltres és tornar al ritme d'assaig, a la qualitat dels castells. Després, fins on arribarem, ho dirà la sort, ho diran els petits detalls, ho dirà l'any. La meva obsessió és fer molts castells de 8, molts castells de 8 i mig i que la colla estigui preparada per ressaltar el 9 quan sigui possible en les millors condicions. A partir d'aquí ja és aquell matís entre fer-ho bé i fer-ho molt bé. Això ja ho dictaminen moltes petites variables que queden molt lluny ara mateix.